Bon vespre. Aquesta setmana entrevistàvem a ib Televisió els cap de llista de les distintes formacions polítiques que pugnen per arribar al Congrés dels Diputats. A les Balears hi ha vuit escons en joc i avui parlam amb el candidat de Ciutadans, el senyor Joan Mesqueda. Bon vespre. Bon vespre. El senyor Rivera diu que vostè seria un bon ministre d'Interior, va ser director general de la policia i la Guàrdia Civil. Eh, li fa il·lusió, ser ministre? Bueno, jo crec que qualsevol persona eh, li fa il·lusió ser ministre del seu país. Això va ser una afirmació que va fer, jo en aquest moment tinc totes les meves energies centrades en aconseguir eh, tenir un bon resultat a les eleccions generals, ser diputat i defensar els interessos dels ciutadans de les Illes Balears a Madrid dins un projecte nacional com els Ciutadans. Però dins un govern hipotètic, si hagués de triar cartera, seria interior? Mira, jo sempre dic que allà on he estat eh, m'ha agradat molt el que he fet. No? El que passa és que eh, he tingut la sensació de fer un servei a Espanya amb mayúscules amb eh, temes relacionats amb la seguretat de l'Estat. És a dir, nosaltres encara vàrem viure els darrers, els darrers moments d'ETA de, i un tenia la sensació de fer un servei important en el país eh, treballant i lluitant contra el terrorisme. Eh? Vostè, eh, que va ser, com acabem de dir, director general de la policia i la Guàrdia Civil, aquests dies, aquests primers dies de campanya, i també un poc a davant que començàs aquesta campanya, s'ha parlat als mitjans de la que és la policia patriòtica, o també les cloaques de l'Estat. Vostè va veure coses rares llavors o no? Miri, jo, eh, i li som absolutament sincer, mai vaig veure res de tot això. Jo crec que aquestes cloaques de l'Estat estaven allunyades en aquell moment perquè els personatges que varen sortir després, varen sortir amb un altre govern. Jo no vaig sentir parlar mai ni d'en Villarejo, evidentment no el vaig conèixer ni vaig tenir mai relació amb ell. No? Jo quan vaig arribar al Ministeri de l'Interior eh, vaig tenir una cosa clara, no facis res mai que no puguis explicar, perquè tot se sap, per tant, en la lluita antiterrorista sempre la legalitat absoluta, sempre eh, qualsevol acció que tu facis poden l'explicar. Quan tu fa coses que són o que borden gens la legalitat, evidentment no ho pot explicar. L'altre dia va viure un capítol complicat, el varen escridassar al País Basc. Uh, quina anàlisi fa? Com pot arribar a passar coses com aquestes? Un se sorprèn molt de veure les uh, cares d'odi que varen comprovar a Renteria. És a dir, mos feien senyals de que mos volien tear el coi, mos insultaven, pegaven cots... Hi va qualque moment que jo vaig pensar, perquè van enrompre el corredor policial, que mos podia passar qualque cosa. I un diu, què els hi han fet, en aquestes persones? De què s'han alimentat per tenir aquest odi tan brutal? No? I, eh, efectivament, qualque cosa eh, s'ha fet malament a Espanya. Eh, possiblement, les sessions en el nacionalisme han duit a que aquesta situació, que se viu fonamentalment en el País Basc, però també, desgraciadament, a Catalunya, d'odi cap a tot el que representi Espanya, s'ha de corregir, és dir, això és una situació que hem de poder anar a qualsevol lloc d'Espanya, hem de poder debatre, hem de poder explicar idees. Eh, jo quasi no m'ho van de deixar xerrar, tenia mils de persones que estaven en, que, fent renou. Les idees no han de fer mal mai, hem de poder expressar les idees, i això era impossible. Se poden comparar la situació entre el País Basc i Catalunya? Perquè les idees s'han de por a parlar, que tothom s'ha de por a expressar. Són equiparables? Miri, l'evolució eh, del País Basc va tenir un fenomen terrorista que va durar quasi 50 anys, no? I això eh, va ser, jo diria, de determinant, que marqui una diferència en Catalunya però eh, hi ha un punt, a un nexe d'unió. És a dir, si nosaltres vàrem lluitar contra ETA durant 50 anys, si vàrem tenir 950 morts, dels quals 500, més de 500, eren policies, eren guàrdies civils, eren militars, que la seva obligació era defensar la unitat d'Espanya, evidentment nosaltres no podem cedir a un territori que declara la independència a un despatx o a un Parlament. El que seria una afrenta a les víctimes seria ara acceptar una independència. Primer, que és inconstitucional. Però, en segon lloc, jo, jo vaig eh, viure dos atemptats de guardi civils. Clar, què els diria jo al no seu pare si avui me diguessin per què no va reucedir a la independència del País Basc i els nostres fills avui serien vius? Evidentment, els hi devem això també ses víctimes i el que hem de tractar és bueno, doncs de reconduir la legalitat constitucional a Catalunya que ha estat vulnerada amb unes persones que han intentat donar un cop d'estat. Si no hi hagués hagut aquesta declaració unilateral eh, d'independència, s'hi podria arribar a través del diàleg? A la independència? Sí. sí. No, jo crec que eh, es marca constitucional, evidentment, la Constitució no és immutable, se pot canviar, però per decidir el que ha de ser Espanya en el futur, s'ha de decidir a on està residenciada la sobirania nacional, en aquest cas en el Congrés de Diputats. Entre tots decidim el que volen ser. No ho decideix una part, perquè si això se fes així, demà qui no diu que vendria al País Basc i diria que s'independitza d'Espanya, després segurament vendria, evidentment se nacionaria en Navarra, i després inclús dintre Catalunya podria ser, sortir per doncs, les reals històriques de Reina de Girona que vol ser independent de Catalunya. Això no tindria final. És a dir, el que tenim és un marc constitucional d'estat de les autonomies amb unes competències clares entre l'estat les i les comunitats autònomes i tot el que més doncs és, mm, són buis i nous i, i, i cartes que no, que no, que no, que no quadren. No? Per tant, no, no, no se pot avançar, és a dir, dialogar amb un independentista se pot fer dins el marc constitucional, però un independentista no accepta el marc constitucional. Per tant, quin diàleg cap amb una persona que vol independència o res? No vol més finançament? No vol més competències? no vàrem entrar en una negociació política amb ETA. Me'ls varen acusar, perquè jo vaig viure la treva d'ETA, i me'ls varen acusar de que cedíem i de que fem un diàleg polític. No el varen fer mai. I ara han de fer un diàleg polític amb unes persones que han intentat donar un cop d'estat. No té cap sentit. La situació a Catalunya està centrant aquesta campanya electoral, però ara que parlava també de competències i de finançament, en el cas de les Illes Balears, eh, què reclamarà si aconsegueix ser diputat a la propera setmana. Què demanarà? Jo crec que hi ha tres eixos importants en matèria, per exemple, de finançament. Hem de tenir un sistema de finançament just i transparent, un sistema de finançament que ens faci sortir a Balears de lloc de cor en aquest moment. Crec que tenim 13 comunitats que estan millor finançades per habitant, que nosaltres, i en tenim tres que estan per davall. Per tant, un sistema de finançament equilibrat, just i equitatiu i que faci justícia en la so, so situació de les Illes Balears. Després, hem de tenir un règim especial que compensi els desavantatges de la insularitat no el que hem tingut amb el Partit Popular i amb el Partit Socialista. Desgraciadament, tots dos han fet la mateixa demagogi. Varen aprovar uns documents que després varen ser paper banyat. Va ser paper banyat el REP que va aprovar, el règim especial que va aprovar l'any 98, el Partit Popular, i és un règim, un, és un paper banyat el que s'ha aprovat poques setmanes antes de les eleccions. I s'ha aprovat precisament perquè venien les eleccions i s'havia d'aprovar un paper per por a dir que és un, una primera passa. I després hem de fer una altra cosa que jo crec que és important. Cada vegada que se presenten els pressupost generals de l'Estat, la notícia en el mitjà de comunicació no pot ser la se mateixa que, que se produeix cada any. I cada any els titulars són agravi, injustici, el eh, darrer titular va ser Sánchez castigar Armengol en pleno any electoral, perquè baixaven, que recordar, 20 milions d'euros i pujaven doncs, un 60% el pressupost a Catalunya. En el final no se va arribar a aprovar. Però hem d'aconseguir que el pressupost general de l'Estat no sigui notici per la gravi, sinó per ser justici que se faci en Balears. Anem per parts perquè, perquè això, aquests, aquests futurs pressuposts no puguen parlar d'agravis o que favoresquin, eh, s'hauria de canviar el sistema de finançament. Hem de recordar els telespectors que vostè, vostè va ser conseller d'Hisenda. Ens pot explicar què hauria de tenir realment aquest sistema de finançament? I perquè la gent ho entengui, què s'ha de fer? Quina hauria de ser la clau? Que han passat tant d'anys i seguim estant a les diferents comunitats que segueixen queixant que és un sistema que no funciona. S'ha de fer un estudi seriós de eh, valoració de competències, dels factors que poden determinar un increment o un decrement del de finançament per habitant. Nosaltres sempre reivindiquem la població flotant, tenim una població derivada del turisme que ens fa tenir uns serveis, unes infraestructures dimensionades o més grosses de la normal. I hi ha altres comunitats autònomes que plantegen la dispersió territorial, que estan poc poblades i que han de prestar serveis, i aquesta dispersió territorial pot suposa un fentó de desavantatge. Nosaltres també tenim un desavantatge en la discontinuïtat territorial que representa ser un territori insular. Eh, S'ha de fer un anàlisi seriós i s'ha de fer, eh, després d'aquest anàlisi seriós, un repartiment just, equilibrat i transparent. No és transparent el finançament que se fa, per exemple, en el País Basc sempre derivat de la necessitat dels vots del PNV o la necessitat dels vots de, Conver de sentir Convergència i Unió, sempre s'han repartit cartes. Tu me votes el pressupost, com va passar el novembre de l'any 2017, en Rajoy necessitava els vots del PNV per aprovar el pressupost general de l'Estat i els va concedir 3.600 milions d'euros en el País Basc, eh, que és la major pluja de milions que s'ha donat en el País Basc en democràcia. Aquests 3.600 milions d'euros són dos vets que els altres no tenim. I el que no té sentit avui en dia és donar més en el qui més té. I això el que fa és fer molt més pobres en els que manco tenim però li demanem en el cas de Balears, en el País Basc compta un cas concret, però a Balears hi ha de més autogestió dels impostos que se recapten aquí o no? Perquè això seria canviar el sistema. No, tenim, tenim jo crec que un nivell de gestió d'impost, jo crec que és adequat. No? A partir d'aquí, insistes, hem de recalcular les xifres a nivell global, jo crec que s'ha de fer un recàlcul d'escupa Vasco, escupa Vasco està a dins la Constitució, el que no està dins la Constitució és la forma de negociar. I la forma de negociar, quan se necessita el vot del PNV, es donen l'IS més d'obbes, es donen l'IS més competències. Nosaltres també deim que se blindi dins la Constitució d'una vegada les competències que ha d'exercir una comunitat autònoma i l'Estat, i, i que no se puguin donar competències intercanviant-les per suport a vots que, per una minoria que un govern tingui, pues li doni més o manco eh, competències, en aquest cas, en els Països Bascs. Ja, anem a l'altra branca del finançament, en aquest cas, en el REIP, en el règim especial de les Illes Balears. Ciutadans, en la convalidació del decret que va aprovar el govern de Sánchez, no li va donar suport al Congrés. Eh, per què? Què ha de tenir aquest REIP? Aquest eh, REIP era un engany i aposta no se li va donar suport. Miri, l'any 95 el Partit Popular governava aquí i a Madrid, per entendre molt, governava el PSOE. Què va fer el Partit Popular? Eh, per fer l'Issa Clau en PSOE a Madrid va aprovar un règim especial de 72 articles que tenia part fiscal i desgravacions. Això se'n va anar a Madrid perquè s'havia d'aprovar a Madrid. Què va passar? Que en un any hi va haver un canvi de govern. Va perdre les eleccions al el PSOE i va entrar al PP. Què va fer el PP? Dels 72 articles que havia presentat el Partit Popular d'aquí, en va eliminar 71. No és que fes un retoc, és que de 72 en va eliminar 71. I em va afegir 31 o 32 de nous. Tot era, eh, se procurarà que hi hagi inversions a Balears, se tratarà de que hi hagi trens a Balears, tot era voluntarista. 20 anys, paper banyat. Què va passar? El president Armengol va intentar negociar amb Montoro. Eh, jo crec que anàvem per bon camí, perquè hi havia part fiscal i tal. I què va passar? Moció de censura. Arriba na Montero i na Montero, PSOE, li diu a Normengol de esto que estáis hablando de régimen especial ni hablar. I la presidenta se va resignar, estava a la meroteca i va dir jo he fet tot el que podia fer, la pilota està a la taula del govern central. I què passa? Que se convoquen eleccions generals Aquí és quan comencen els nervis i se, se li demana des d'aquí a en, en Pedro Sánchez que aprovi un paper de lo que sigui. Per por a dir, hem aprovat el règim especial, és una primera passa, però és exactament el mateix engany que va fer el Partit Popular, demagògia barata. Vostè va ser secretari d'Estat de Turisme, també. És clau el turisme, per lo que hem vist en el seu programa electoral, per Ciutadans. Eh, una de les coses que proposaria serà ja el fet de que hi hagi una regulació de lloguer turístic a, totes, a tot l'estat per igual? Sí, nosaltres estem d'acord amb el lloguer turístic. Nosaltres pensem que és una activitat, com moltes altres, que la nova economia eh, està demandant. Per tant, hi ha un nivell de, o un nicho de mercat de turistes que volen emplear aquest tipus d'allotjament i el que s'ha de fer és regular-lo, eh, ha de sortir de l'economia submergida, ha de pagar impots, ha d'estar regulat els temes de seguretat, ha d'estar regulat tota la seva ordenació, la convivència amb els veïnats, es eh, prohibir-lo en l'argument que això fa encarir el lloguer. Oh, s'han pues, posat restriccions en el lloguer, s'han fet sonificacions i els lloguers no han baixat sinó que han seguit pujant. Una de les altres propostes que havíem vist és la del salari mínim interprofessional. No éreu partidaris de que s'apujés en els problemes d'habitatges que hi ha a les Illes Balears. Eh, com pot casar tot plegat? Bé, bueno, eh, està eh, demostrat, l'ha dit el Bany d'Espanya, l'ha dit el BBVA, l'ha dit l'economista que va fer la ponència i marc del Congrés Federal del PSOE, en José Carlos Díaz, que s'apujada del salari mínim ha ralentitzat la creació d'empleu. Són dades objectives des de mes més de desembre de 2018 i els primers mesos de 2019. S'està ralentitzant, se poden deixar de contratar uns entre 70 i 100.000 llocs de feina. El salari mínim s'ha de pujar com s'havia vengut pujant. Una pujada del 22%, sense cap hi dubte, el que està provocant en aquests moments és que els empresaris, els autònoms, contratin menys. Dins la matèria laboral també proposen que hi hagi més contractacions fixes amb el model que esteu proposant a les illes, aquí on hi ha una alta temporalitat, i també fitxos discontinus, però sobretot una altra temporalitat a l'estiu. Quina creu que hauria de ser la fórmula adaptada, a Balears? Bé, bueno, el que hem de tenir clar és que eh, a Espanya no tenim una maledicció bíblica per la qual hem de tenir una taxa d'atur que és el doble que la mitjana europea. A més, és curiós comprovar que la mitjana d'atur dels governs del Partit Popular i del Partit Socialista de mitja pràcticament és igual, de 7,6%, de 7,5%. Com que no tenim una maledicció bíblica, el que no podem fer és seguir fent el mateix. Què hem de fer? Bé, bueno, doncs hem d'aspirar, ara tenim un 14% d'atur, a Espanya, la mitjana europea està al voltant de 6, 6 i mig, hem d'aspirar a fer un canvi, i un canvi és combatre la precarietat el que no és de rebut és que hi hagi contractes que se van encadenant bessures de contractes d'un mes que en, en còmput anual no arriben ni net salari mínim eh, i això el que fa és que tenim un mercat laboral dèbil i això suposarà unes pensions dèbils. Hem d'aconseguir combatre aquesta precarietat eliminant aquests 48 tipus de contracte que tenim. Nosaltres eh, plantegem un contracte únic indefinit. Això donarà garanties evidentment, drets, més drets en els treballadors, una millor formació. Un treballador que va eh, encadenant contractes temporals, l'empresa no té cap interès en la seva formació. I, i nosaltres entenem que amb aquest contracte únic millorarem també la formació, els drets i la qualitat de l'ocupació en el món fiscal també han proposat diferents coses, però unes que criden bastant l'atenció és la proposta que fan de posta a la família, sobretot que canviarà el que és el concepte de famílies nombroses. Eh, bueno, jo crec que és una de les propostes més revolucionaris que fa Ciutadans. És eh, considerar família nombrosa aquelles famílies amb dos fills. Eh? Ara són a partir de tres, per tant, a partir de dos fills seria família nombrosa les monoparentals, és a dir, un progenitor amb un fill, també seria una família nombrosa. Si tenen tres fills, seria nombrosa especial. Quines avantatges tindrien? En el primer cas, família amb dos fills, 1.200 euros que se podrien cobrar a principi d'any i les de més de dos fills, en aquest cas tres, tindrien 2.400 euros. Se podrien beneficiar de les ajudes i dels descomptes de viatges addicionals en el descompte resident. Se beneficiarien des dels descomptes de tasses universitaris, que poden arribar-se fins al 100%. Se beneficiarien també de l'impost de béns immobles, que tindrien aquí unes reduccions. També hem plantejat una altra cosa que jo crec que és molt important, i és eh, bonificar al 100% l'impost sobre les herències. És a dir, aquest impost que fa que quan t'heredam un bé dels nostres pares, ha de tornar a pagar imposts. Balears està dins les tres comunitats més cares a l'hora d'adquirir o assumir una herència. I nosaltres el que no volem és que ningú hagi de renunciar a una herència per fet de no poder pagar els imposts. Per tant, pràcticament suprimirem, bonificarem en el 100%, les herències de familiars directes, pares a fills, entre, entre home i dona, i farem també una bonificació important en els parents més llunyans en matèria lingüística eh, s'aposta pel trilingüisme, en el cas de l'educació i en el cas de l'oficialitat del castellà en els llocs públics de l'administració pública estatal, no sabem si també en aquest cas a l'autonòmica i municipal. Anem a veure, és a dir, eh, nosaltres plantejam que el bilingüisme no se pot construir excluint la llengua comuna. És es que aquí eh, ha arribat un moment de que no existeix el bilingüisme i parlen de bilingüisme quan excloeixen la llengua comuna, que en aquest cas és l'espanyol. Nosaltres tenim la sort, eh, l'avantatge de que tenim eh, l'espanyol i tenim el català. I plantejam també una riquesa addicional idiomàtica aquest aquests ingles. Jo crec que el que hem de tenir és una mentalitat oberta. És dir, no ens hem de limitar. És dir, no hem de limitar el coneixement dels nostres joves. Uh, per què conèixer una llengua? Que en coneguin tres. L'ideal seria que un, un, un jove, quan surti del batxiller, tingui un nivell d'inglès, per exemple, d'un CEU. La meva filla fa feina a una multinacional i, gràcies a, a tenir un bon dòmini d'inglès, va trobar aquesta feina. Per tant, no, no mos limitem. Dir, les llengües són una riquesa cultural. Els catalans parlen 7, 8 milions de persones. L'espanyol el parlen més de 500 milions de persones. És el, el segon idioma més empleat en el món, és més usat a, a internet. I l'inglès és, és, és quasi un idioma universal. No? Els idiomes els hem de veure com una riquesa cultural. Ciutadans ha fitxat el José Ramon Bauzà com a assessor lingüístic. Ara, part, va a les llistes, però inicialment va ser com a assessor lingüístic. Eh, aportarien la seva aposta pel TIL, el, el programa mm. trilingüe que va fer en el seu govern? Miri, jo li diré la meva opinió eh, personal d'aquest tema. Jo crec que el trilingüisme va ser una bona idea, però no ben aplicada. És a dir, el que no se li pot dir a un professor de matemàtiques de 50 anys que l'any que ve ha de donar les classes en anglès. És a dir, Uh, això s'ha de, ser, ha de fer una aplicació progressiva. Has de començar per nivells educatius més baixos, els nins, els nins més petits. Has d'introduir a dins la selecció del professorat, del professorat pues, el, tema de l'idioma anglès. Per tant, jo crec que ningú se pot negar a que no, els seus fills no siguin educats en tres llengües, i a més estan parlant de tres llengües importants, si me diguessin no, que aquí el, el que se trata de, no ho sé, per no ofendre ningú no en citaré cap però estem parlant de tres llengües molt importants. Per tant, eh, ningú se pot oposar a això. Nosaltres duim en el programa eh, cursos intensius d'inglès, juliol i agost, gratuïts per totes les persones que vulguin assistir la composició de les llistes dins Ciutadans a Balears ha anat acompanyada de certa polèmica, entre elles la incorporació del senyor Boussà. Uh, això té a veure que en aquests dies no hem vist el cap de llista el senyor Rivera a les illes o no té res a veure no. al vora més en van? No, no té res a veure perquè uh, anem a veure. Sempre la confecció de les llistes a tots els partits produeixen situacions que hi ha gent que pensa que hauria d'anar més amunt a una llista, hi ha gent que no hi va i que pensa que hauria d'anar, hi ha gent que pensa que un qui va no hauria d'anar. Això se produeix sempre. El Partit Popular va presentar una quiat de llista en el Congrés de Diputats i l'endemà la varen canviar i la varen passar al Senat. El que va ser candidat en el Consell a l'anterior legislatura, número 1, no va ser llista del Consell en aquestes eleccions autonòmiques que tindrem el mes de maig això és normal. Uh, aquí avui en dia, a més, les campanyes electorals ja són precampanyes i campanyes i se va decidir que en el Berri vendria vendrien precampanya i així va passar, i també va venir ni les arrimades. Va venir precampanya i ara li han de demanar de la postcampanya un pic, eh, hagi i resultats, vostè se sentiria còmode pactant amb vots? Miri, uh, Ciutadans ha deixat molt clar que no pactarà en ningú que posi damunt la taula un retrocés dels drets i llibertats i desmarc constitucional. Jo li diré una cosa. Miri, a Espanya hi ha dos partits de dretes, el Partit Popular i Vots. Hi ha un partit de centre progressista. El programa electoral té 175 propostes. Jo no he estat capaç de, de trobar-ne una que clarament se pugui identificar com a dreta si dreta és enfortir l'estat de benestar, l'educació pública la sanitat pública, el sistema públic de pensions eh, el matrimoni homosexual, la dependència no n'hi ha ni una i miri que jo som llicenciat en ciències polítiques també, per tant, en sé una mica eh, és un partit de centre progressista, ho va dir molt bé en Fernando Sabater en Espanya hi ha dos partidors de dretxa i un de centre en tema de pactes, l'insisteix no s'apactarà res amb un partit que pre presenti mesures que suposin un retrocés en els nostres drets i llibertats i en el nostre marc constitucional. I li han de demanar també si se sentiria còmode amb el Partit Socialista que ha estat durant molts anys que seva. Doncs pues, miri, eh, amb el Partit Socialista que jo me vaig afiliar m'hagués encantat per fer una coalició, possiblement no m'hagués anat. És a dir, eh, jo crec que en Pedro Sánchez està duguent en el Partit Socialista a una situació absolutament impensable l'any 2015 el partit socialista va aprovar una resolució que, de, que no s'apactaria en els partits que volen destruir Espanya que no s'acceptaria mai un referèndum d'autodeterminació i després resulta que se fa un pacte de govern i s'acorden pues, una sèrie de, de, de qüestions no? eh, jo penso una cosa és a dir, i això té tota la lògica del món, no se pot no se pot pactar amb una persona que ha intentat liquidar Espanya. És a dir, no pot ser, aquesta persona està inhabilitada per ser president del govern. Per tant, aquesta persona s'ha n'ha d'anar a l'oposició, en el, el racó de pensar i eh, han de tornar, o s'ha de tornar a recuperar un partit socialista constitucionalista amb persones d'estat, com era en Felipe González, en Félix Pons. Senyor Joan Mesquida, moltes gràcies. S'ha acabat el temps. Demà, a la mateixa hora, continuarem la ronda d'entrevistes amb els caps de llista al Congrés per Balears. Serà el ton de la candidata d'Unides Poda. Gràcies per la vostra atenció i que passeu una bona nit.